Torrent posa fi a les seues festes patronals de 2014 després d'una intensa setmana repleta d'actes i espectacles per a tots els públics. Dies en els quals els torrentins han pogut gaudir durant les vesprades i les nits de l'ambient estival i on les festes de moros i cristians han tingut un destacat protagonisme. Les festes van donar el tret d'eixida el dijous 24 de juliol amb la tradicional ofrena als Sants de la Pedra a Donissenent a la parròquia de l'Assumpció, seguit del pregó on les comparses i filaes van realitzar una desfilada des de la plaça Mestre Giner fins a l'Asil Santa Helena davant de l'atenta mirada dels ancians i dels seus familiars. La festa continuà i, com cada any, Torrent va viure 2 dies de trabucaes en els quals moros i cristians es baten per la conquesta de la torre. Per què creus que avui podreu guanyar? S'han rendit, però han lluitat fins a última hora, com he dit, i la tradició continua. Lo que marca la història. Més de 200 festers van disparar centenars de quilos de pólvora dels seus trabucs, oferint al públic un espectacle de foc que va atraure a centenars de visitants. Impresionante. Yo no me imaginaba que iba a disfrutar tantísimo. Con compañeros como Pascual, Pancho y Manolo es una maravilla estar, la verdad es que es una pasada el cariño de la gente y la verdad es que estamos muy ilusionados. D'altra banda, la pedrera dels moros i cristians va ser la protagonista de l'entradet infantil, on xiquets i jovens van fer la seva gran entrada des de la parròquia de Montessió fins a la plaça Major davant de l'atenta mirada de familiar i d'amics. El gran dia de festes de moros i cristians arriba amb la il·lusió de cada any deixant al descobert el secret millor guardat per les capitanies de 2014, guardians i almoràvits encapçalats per Juan José Navarro i Manuel Iborra. Tots dos van sorprendre amb els seus boatos en els quals la lluita, el ballet, la dansa i la música van ser ingredients principals d'una nit en la qual més de 10.000 persones es van donar cita al llarg del recorregut que realitzaren les 24 comparses i filaes des de la parròquia de Montessió fins al Col·legi Santa Anna. 7 dies de festes patronals en les quals han tingut lloc nombroses activitats per als xiquets i majors que han arribat a tots els racons del municipi. Activitats de xiquets a les places, on els més xicotets han pogut gaudir de obres de teatre i musicals infantils en diferents punts de la ciutat. Espectacles de màgia de la mà del mag Junquer i 4 mags torrentins, o les actuacions dels circuits culturals que han passejat els seus espectacles visuals per els carrers de la ciutat. Les festes patronals són en la seva majoria una gran activitat cultural per a tots els públics, en les quals també hi ha lloc per a celebrar la Fira del Llibre que ha tingut espai un any més a l'Avinguda. Un dels grans protagonistes del cap de setmana d'estes festes ha sigut un any més el Festival Roquejat en la seva 14a edició, que ha portat com a caps de cartell a Morodo i Narco, així com la participació de 6 grups locals que han animat als més de 9.000 assistents. Entre les activitats musicals més esperades de la programació de la Setmana de Festes es trobaven els grans concerts, espectacles gratuïts que enguany han comptat amb les actuacions d'Antonio Carmona i d'Índia Martínez, atraient a milers de visitants. Com a tancament d'estes festes, ha tingut lloc la tradicional missa i processó dels Sants Patrons, en la qual tot el teixit associatiu i cultural del municipi ha volgut participar. D'esta manera, Torrent va posar fi a una de les celebracions més multitudinàries, amb la vista ficada ja en les festes patronals de 2015.